José Dansa, no? Mister Dansa. Parlem de la Peque Copa, ara. Sabem que ets un expert de la Copa Col·legial, però de la Peque Copa s'estan apuntant molts equips. Ara en tenim uns 70, Peque Copa i circuit col·legial. Estem analitzant també tota la gent que s'està inscrivint. La veritat és que se'ls preveuen molts col·legis, em sembla que... Una xifra aproximadament? Home, jo crec que més de 100 segur, potser arribem als 1.000 nens, o sigui, s'espera una participació molt bona. Batent rècords, una vegada més la Copa Col·legial Catalunya, en aquest cas la Peque Copa Col·legial GBSB Global. Comenta'ns algunes escoles de les que estan apuntades, les típiques de sempre, no? Però quines dues escoles creus que estan fent... que tenen més números de guanyar i per què? Creiem que l'escola de l'Home, la veritat és que és de les que pot donar la sorpresa. Per què? Per què creieu això? Home, jo crec que té petits però valents. La toquen. Sí, que la toquen. I home, després, dintre de lo que és la Catalunya Central, amb el Madrona Sallent, per exemple, que és una escola que pot crear també bastanta rauxa. Home, s'han apuntat amb uns quants equips, Madrona Sallent, així que els hi recomanem que s'inscriguin al circuit col·legial, 3x3 en totes les categories, premini, mini, júnior, cadet i infantil. Hi ha la Peque Copa amb les dues categories que tenim aquest any, que és Benjamí i Alaví, tercer, quart de primària, així que sisè de primària, així que si voleu més pronòstics del José, fem una segona tanda de pronòstics, però us heu d'inscriure encara més escoles que volem batre el rècord. Avança Proyectos.